La pediatria d'atenció primària per mi forma part de la base del sistema de salut, no? De manera que si la pediatria d'atenció primària funciona bé, és una manera de mantenir estable la resta del sistema. Pediatria és conèixer el nen, però també conèixer la seva família, conèixer el seu entorn i per tant poder fer una atenció totalment integral a nivell biològic, però també a nivell social, a nivell psicològic. És fer suport a tots aquests nivells. És la part maca, no? També és veure créixer el nen al llarg dels anys i poder oferir aquest suport però generant una relació de confiança i un vincle que trobo que és molt bonic. Per mi, potser la pediatria d'atenció primària és la pediatria en majúscules, no? Perquè engloba com tota la part que fa tan especial la nostra professió. Concretament, la Metropolitana Nord és una àrea que abarca diferents regions, està molt pròxima a Barcelona i seria el Barcelonès Nord, el Maresme, el Vallès Occidental i el Vallès Oriental. Són àrees molt diverses, hi ha des d'entorns rurals a entorns urbans, de densitat de població molt diferent i això ens permet treballar en poblacions molt diverses, no? Amb diferents problemàtiques. Per altra banda, tenim també una comissió de formació. Això ens permet tenir un programa de formació interna que jo trobo que estic molt orgullosa perquè trobo que és molt maco, basat en les necessitats formatives que es van detectant a l'equip. Aquelles persones que estiguin més interessades en la recerca, doncs també trobo que hi ha moltes facilitats per poder fer investigació oferides des de l'ICS i, en el cas d'un equip territorial pediàtric, doncs orientades a aquest àmbit. A l'atenció primària es fan les revisions del nen sa des que neix fins a l'adolescència. Això ens permet tenir contacte molt proper amb les famílies des d'un primer moment. Es fa molta prevenció, es detecten problemes que potser les famílies no els hi havia cridat l'atenció i nosaltres amb la revisió podem detectar alguns problemes importants. Després, considero que és molt important la tasca de medicina comunitària, no? De fer prevenció per les escoles bressol, per les escoles, educació de primers auxilis, problemes més comuns que han de preocupar les famílies que tenen un nadó a l'escola bressol, per exemple, i això també es fa des d'atenció primària. La part positiva, no?, de poder treballar a un equip d'atenció pediàtrica territorial, jo, per exemple, concretament estic a l'equip de Granollers, és sobretot això, la possibilitat de treballar en equip, no?, de rebre suport de les teves companyes, poder comentar casos, tenir-les cada dia, no?, al teu voltant per ajudar-te en aquells dubtes que puguin anar sorgint. I això es tradueix en que es poden dur a terme projectes molt macos, no?, com és, per exemple, el que tenim ara amb l'atenció al pacient crònic complex pediàtric. El que estem intentant és acostar aquest tipus de pacient a l'atenció primària, de manera que també puguin rebre una atenció de qualitat però a prop de casa, sempre ben coordinats amb els especialistes de l'hospital mitjançant la figura de la gestora de casos. Des d'atenció primària de pediatria de la Metropolitana Nord s'està fent una feina que és magnífica, però encara queda molt treball per fer per davant i és per això que si decidiu dedicar-vos a l'atenció primària, doncs us rebrem amb els braços oberts.